Ei, nan, per molts anys. I et dic per molts anys, sobretot per la il·lusió i les ganes de fer coses noves que sempre has tingut i continues tenint, pel bon ambient que saps generar i sempre has sabut generar amb la gent que té la sort de conèixer-te i, naturalment, també pel grup de nets que tens al teu voltant. Recordo que una vegada, tot vigilant el pati en ple Cretàcic superior, que ens preguntàvem pel sentit d'anar acumulant anys al llarg de la nostra vida, i jo penso que ara m'ho estàs contestant d'una manera molt pràctica i molt encertada. Per tot això, Llorenç, jo de gran vull ser com tu. Que passis un bon aniversari i ja ens veurem. Per molts anys, Llorenç, moltíssimes felicitats. Enhorabona per haver arribat tan lluny i tan bé. Gràcies pel teu afecte, pel vostre suport en els moments que ho he necessitat més difícils, i gràcies també pel teu tarannà d'home tranquil, amb bon sentit de l'humor, amb inquietuds i curiositats per saber coses, per fer coses. Mira, no t'ho he dit mai, però t'ho dic ara, sempre he envejat la teva manera de ser. Espero que passis un dia molt maco, que et quedi ple de records molt bonics. I, en fi, tot això també t'ho dic en nom del Jaume, que segur que estaria feliç i content de poder estar aquí i celebrar-ho amb tots nosaltres i vosaltres. I una abraçada molt forta per tots. Moltes gràcies per tot, per molts anys. Felicitats. Moltes felicitats, Llorenç, i pensarem molt en tu i estem molt contentes de pertànyer al grup de Cantoni i ens ho passem molt bé i que per almenys puguem estar 20 anys més sortint tots junts. Felicitats, un petó molt fort. Felicitats! Felicitats! Per molts anys Llorenç que passis un bon dia exclamació del teu aniversari. Felicitats, Felicitats, Llorenç. Són molt divertits. Llorenç, per molts anys, dels 80 anys. Soc aquella teva cosineta que anàvem en bicicleta, que ens ho havíem passat molt bé. Ara, algun dia tornaré a pujar i ens n'anirem fins a Tavertet, a veure si podem arribar-hi. Que passis un bon compleanys. Llorenç, et felicito el dia de la teva nomàstica. Que puguis passar un dia ben feliç amb tots els que més estimes. T'ho desitjo de tot cor, la teva cosina, la Pepita. Hola, Llorenç. Mira, saps què passa? Que les mares t'han felicitat i nosaltres també n'hem tingut ganes de fer-ho. 80 anys som 80 anys, però després de llegir aquell llibre que vaig llegir teu, suposo que tu encara et conserves en forma. Bueno, Llorenç, moltes felicitats i ha estat una sorpresa això de que ens hàgiu dit de fer un vídeo, però ens ha agradat molt. I només per recordar aquelles estones dels vespres a Terrassa que en Roger va fer les primeres passes, quan érem tu i jo, ja val la pena. Moltes felicitats i 80 més. Vinga, salut i sexe! Hola, què tal? Bon dia, Llorenç. M'han dit que fas 80 anys. Qui ho havia de dir? Felicitats. Felicitats, mestre, company i amic. I que per molts anys puguem seguir xerrant de física, de la vida i rient d'aquestes coses. Aquí una de les teves obres, de la qual em sento molt partícip, orgullós i això, que tinguis un bon dia. Una abraçada. Per molts anys, Llorenç.
que passis un bon dia amb els teus. I pel que veig, avui hi ha molta química. Una abraçada. Hola, Llorenç. Sabem que avui és el teu aniversari i que haguérem volgut felicitar-te doncs, amb una forta encaixada de mans i una abraçada. Sabem que en aquests moments això no és possible, així que ens hem posat darrere la càmera per desitjar-te moltes felicitats. Molta felicitat. I per molts anys. Passeu un bon dia, família. Segur que sí. Hola, Llorenç. Felicitats en aquest teu 80è aniversari. Mira, ara fa uns dies em preguntava el temps que fa que ens coneixem. I potser fa més de 50 anys. Són de moment 50 anys de veritable amistat. I també recordava que durant aquest temps has passat d'ensenyar-me matemàtiques i química quan era estudiant teu, a més recentment intentar explicar-me la teoria de la relativitat, cosa ja més complicada i que no acabo d'entendre. De tota manera, t'haig de dir que no perdo l'esperança, ja que et queden bastants més anys per endavant per seguir intentant explicar-me aquestes coses tan complexes i complicades que t'agraden molt i que t'agraden tant, i d'aquesta manera poder seguir intentant que jo pugui entendre alguna cosa. Llorenç, que siguis molt feliç per molts anys, que compleixis molts més i que jo pugui seguir gaudint de la teva amistat. Per molts anys, feliços i esplèndids 80 anys, i pel que sé, amb moltes ganes de continuar fent el que sempre has fet i continuaràs fent. Llibres, conferències, classes, tota mena de projectes. I molt bé, tot sigui dit. L'important és continuar i no parar. Això és el millor. Rep tot el meu suport i endavant. Però, recapitulant i anant cap enrere, com no oblidar aquells anys, de fa molts anys, aquelles excursions que fèiem a peu, sense cotxe, a base de tren i autobús, i dormint en fundes de mala mort, per diferents paratges. Ara em ve a la memòria un cap d'any a Morella i després fent una volta a peu a l'estil Espinàs per tots els pobles del Maestrat, i també quan per Setmana Santa vàrem anar a Conca, vàrem anar a parar a un poble que es deia Tragacete i d'allà vàrem anar a veure el naixement del riu Cuervo i moltes altres coses. I també, per exemple, un viatge memorable per molts motius a la Segarra, amb un fred, amb un hivern, jo potser diria que havia nevat, però bueno, era això, caminar i anar veient, a l'estil Espinàs. Això són records, vivències que han forjat una amistat important. Per exemple, també ara estic recordant aquella excursió que vàrem fer al Congost del Cares, a Astúries, que crec que en 15 dies va ploure cada dia, malgrat que era l'estiu, i també recordo que estàvem en una pensió de mala mort i dèiem, bueno, ja estem una mica farts de menjar carn de porc, perquè no es feu peix un dia? I sí, diu, demà tindreu peix. I recordo que es van servir una safata de calamars de llauna. Bueno, anècdotes, coses del passat que està bé tornar a recordar i considerar. Bueno, no m'enrotllo més. Una abraçada i endavant, Llorenç. Adéu. Moltes felicitats, Llorenç. L'Isidro i jo et desitgem que tots els teus projectes es compleixin amb aquesta nova dècada que ara comences. La teva passió per la vida ha sabut conciliar el raonament científic amb el sentiment humanístic, i tots dos plegats han fet de tu un gran savi, molt admirat per tots aquells que hem estat i continuarem estant al teu costat. Per molts anys. Moltes felicitats, Llorenç. Una molt forta abraçada.